Compromís, els dies festius de lliure obertura a les grans superfícies comercials de les ciutats de València i Alacant s'han rebaixat de més de 63 a un total de 40 diumenges i festius. Hem aconseguit revertir un model de liberalització que el PP va impulsar en 2013. Gràcies al treball incansable de gent compromesa com el director general de Comerç i Consum, Nacho Costa, el 28 de desembre de 2017 es va firmar un acord d'horaris comercials històric que va reduir significativament els dies festius treballats front a la situació de barra lliure impulsada pel PP. Milers de treballadores i treballadors dels grans centres comercials tenen ara plena llibertat durant molts diumenges i festius que abans havien de treballar per a poder fer el que vulguin. Llibertat per estar amb la família, amb la parella, passejar i descansar. Apostem pel comerç de tota la vida, pels mercats municipals i pel comerç de proximitat com a motor d'una economia socialment més justa i amb rostre humà, que crea llocs de treball estables front a l'antic model especulatiu de grans superfícies plenes de franquícies amb llocs de treball precaris i mal pagats. No volem aquest model comercial per a les nostres ciutats.